Fins ara, totes les variables que hem anat tractant en les diferents unitats han estat de tipus quantitatiu, és a dir, variables els valors de les quals es representen per números, amb sentit veritablement numèric. Números que té sentit ordenar-los o manipular-los algebraicament, sumant-los, dividint-los, etc. En aquesta unitat ens ocuparem d'un altre tipus de variables, les anomenades variables qualitatives. Els valors que adquireixen no són numèrics, o en cas que es representin mitjançant números, aquests no tenen sentit numèric. Els valors d'aquestes variables s'anomenen genèricament categories i per aquest motiu també es denominen variables categòriques. Anem a veure què podem fer amb aquest tipus de variables. Recuperem les dades que feien referència a l'índex de percepció de la corrupció que tenen els ciutadans en relació als governs dels seus països. Aquest índex, simbolitzat amb l'acrònim CPI, varia en una escala que va del 0, quan la percepció de corrupció és màxima, al 100, quan els ciutadans no la perceben en absolut. La taula ens mostra parcialment els índexs de percepció de la corrupció de l'any 2013, dels 177 països del món dels que es disposava informació sobre la corrupció. Els països estan ordenats alfabèticament, des de l'Afganistan fins a Zimbàbue. Els 177 països són, doncs, les unitats d'observació d'aquest estudi sobre la corrupció. L'índex de percepció de la corrupció, recordem-ho, és una variable quantitativa i com a tal ja vam calcular en el seu moment el valor mínim, el valor màxim i també la mediana i diferents percentils. Vàrem representar el diagrama de caixa i també l'histograma, que, si us recordeu, presentava un cert biaix cap a la dreta. Igualment, podríem haver calculat la mitjana i la desviació, estàndard de l'índex CPI. Tot això és possible perquè es tracta d'una variable de tipus quantitatiu. Anem ara a afegir una nova variable a aquesta taula, o si es vol, anem a mesurar una nova variable sobre les unitats d'observació d'aquest estudi. Aquests índexs de percepció de la corrupció fan referència a països o territoris arreu del món, que podem localitzar en un mapa del món com ara aquest. La font de dades on hem aconseguit aquesta informació sobre la corrupció divideix el món en diferents regions. Una primera regió la constitueixen les Amèriques, que engloba tots els països d'Amèrica del Nord, del Sud i d'Amèrica Central. Una segona regió la formen els països d'Europa i de l'Àsia Central. Els països de l'Àsia de l'Est i del Pacífic configuren una tercera regió, mentre que els països del Sud-est asiàtic configuren una altra regió diferent. La cinquena regió del món la formen els països de l'Orient Mitjà i de l'Àfrica del Nord. I, finalment, la sisena regió la integren els països de l'Àfrica subsahariana. D'aquesta manera, doncs, el mapa del món queda dividit en 6 regions. De cadascun dels 177 països dels que es disposa informació sobre la corrupció, afegim la regió del món a la que pertany el país. Això suposa mesurar una nova variable, que denominem regió, sobre les unitats d'aquest estudi, és a dir, sobre els països. Es tracta clarament d'una variable de tipus categòric. Les categories o valors d'aquesta nova variable no són altres que les 6 regions en què hem dividit el món. En relació a aquesta variable, a diferència de les variables quantitatives, no podem parlar ni de màxim, ni de mínim, ni calcular la mitjana, ni tampoc representar un diagrama de caixa o un histograma. L'única cosa que podem fer en aquest cas és recomptar quants països hi ha en cadascuna de les 6 categories. D'aquesta manera, obtenim les freqüències absolutes de les 6 categories. Així, per exemple, hi ha un total de 50 països situats en la regió d'Europa i de l'Àsia Central. És clar que, si no ens els hem descomptat, la suma de les freqüències absolutes de les 6 categories ha de ser igual a 177, el nombre de països. Podem transformar aquestes 6 freqüències absolutes en freqüències relatives, dividint cada freqüència absoluta pel total de 177 i tot seguit multiplicar per 100. Si volem expressar les freqüències relatives en escala percentual. D'aquesta manera, els 50 països d'Europa i l'Àsia Central representen un 28,2% del total dels països inclosos en aquest estudi. És clar que la suma de les 6 freqüències relatives percentuals sempre sumaran 100. En general, és preferible treballar amb freqüències relatives, siguin percentuals o en tant per 1, ja que, al ser independents del nombre total de dades,
ens facilita la comparació de dues o més taules de freqüències quan no han estat calculades a partir del mateix nombre total de dades. Podem representar gràficament aquesta taula de freqüències amb ajuda del que es coneix com un gràfic de barres. Cada barra correspon a una de les 6 regions. Les barres estan separades i les seves alçades són proporcionals a les freqüències absolutes que podem llegir en l'escala numèrica de l'eix vertical del diagrama. Així, per exemple, llegim que 50 dels 177 països de la nostra base de dades pertanyen a la zona d'Europa i Àsia Central. Com hem comentat abans, sovint és preferible treballar amb les freqüències relatives de les categories en comptes de les absolutes. És clar que si representem el diagrama de barres de les freqüències relatives, l'aparença del gràfic és exactament la mateixa que la del diagrama de barres anterior, ja que ens limitem a canviar l'escala de l'eix vertical, que ara ens proporciona les freqüències relatives percentuals de cada categoria. Així, en aquest diagrama, podem llegir que el percentatge de països de l'Europa i de l'Àsia Central és poc menys del 30%. Les barres del diagrama, en comptes de dibuixar-les de costat, es poden dibuixar una sobre de l'altra per formar el que es coneix com un diagrama de barres apilades. Cada estrat del piló correspon a una categoria i té una alçada proporcional a la freqüència de la categoria. És clar que, quan es representen les freqüències relatives percentuals, com és el nostre cas, l'alçada total de la pila és igual a 100. Una altra manera de representar les freqüències d'aquesta taula és amb un diagrama de sectors. En aquest cas, es divideix un cercle en tants sectors circulars com categoria té la variable categòrica que representem, de manera que cada sector tingui una amplitud i, per tant, una àrea que sigui proporcional a la freqüència de la categoria que representa. El mateix diagrama es pot fer sobre un semicercle en comptes d'un cercle. Tot i que aquests diagrames de sectors resulten molt vistosos, és preferible utilitzar els diagrames de barra, ja que els de sectors no permeten quantificar fàcilment les freqüències de les diferents categories. És bastant habitual en estadística convertir en categòrica una variable que inicialment era quantitativa. Així, per exemple, els professors, a l'hora de qualificar, poden enregistrar inicialment la nota d'un examen en forma numèrica, amb un valor entre 0 i 10. Però a l'hora de fer públic el resultat de l'examen, poden decidir expressar aquesta qualificació en forma categòrica o qualitativa, informant a l'estudiant que el resultat del seu examen ha estat un excel·lent si la seva nota és igual o superior al 8,5, o un notable si està compresa entre 7 i 8,5, o un aprovat si està compresa entre 5 i 7, o un suspès si és inferior a 5 punts. Es passa, doncs, d'una variable inicialment quantitativa, la puntuació de l'examen, a una variable qualitativa o categòrica, la qualificació, amb 4 categories. Observis, però, que a diferència de la variable categòrica, regions del món, que hem vist fa un moment, les 4 categories, excel·lent, notable, aprovat i suspès, de la variable qualificació, es poden ordenar en sentit creixent o decreixent, pel fet d'estar definides a partir d'una variable quantitativa. Per això, aquest tipus de variables s'anomenen qualitatives o categòriques ordinals. Anem a veure-ho sobre un exemple que ja ens és familiar. Recuperem la mostra de 250 nadons escollida aleatòriament dels més de 19.000 nadons nascuts en un centre hospitalari entre 1989 i 2003. En una unitat anterior havíem analitzat la variable pes. En aquesta ens fixarem en la variable temps de gestació, expressat en setmanes. Observis que, tot i que la majoria d'embarassos duren entre 38 i 42 setmanes, n'hi ha que el temps de gestació és inferior a les 38 setmanes. La variable temps de gestació és clarament una variable quantitativa. I així com vàrem fer amb la variable pes, podríem calcular-ne tots els estadístics propis d'aquest tipus de variable, mínim, màxim, mitjana, etc., i representar el diagrama de caixa i l'histograma. Però en comptes de fer-ho, tot això, semblantment a com es fan els metges, crearem una nova variable categòrica, que anomenarem tipus d'embaràs segons durada, a partir de la variable temps de gestació. Les 4 categories d'aquesta nova variable les definim segons el següent criteri. La categoria a terme correspon als embarassos que duren entre 38 i 42 setmanes. La categoria preterme lleu, els que duren entre 34 i 37 setmanes. La categoria preterme moderat, els que duren entre 28 i 33 setmanes.
I finalment, la categoria preterme extrem, els embarassos que duren 27 o menys setmanes. D'aquesta manera podem assignar a cadascun dels 150 nadons de la nostra mostra el tipus d'embaràs segons la seva durada i obtenir així una nova variable categòrica ordinal. Si fem el recompte dels tipus d'embaràs dels 250 nadons de la nostra mostra, obtenim la següent taula de freqüències. Observem, per exemple, una gran majoria dels nadons, concretament un 81,2%, han nascut a terme i que només un 0,8% han nascut després d'un embaràs preterme extrem, és a dir, inferior a les 28 setmanes. És clar que les categories de la variable tipus d'embaràs tenen un ordre natural des de la categoria a terme fins a la de preterme extrem, o a l'inrevés. En aquests casos, les categories de la taula han d'aparèixer ordenades. Podem representar gràficament la taula mitjançant un diagrama de barres, separades o apilades, les quals també haurem de representar en l'ordre creixent o decreixent de les categories. En aquesta unitat didàctica hem vist, doncs, de quina manera podem descriure una variable categòrica o qualitativa mitjançant una taula de freqüències absolutes i relatives de les diferents categories, que, a més, podem il·lustrar amb un diagrama de barres. En les properes unitats analitzarem les relacions entre dues variables mesurades sobre unes mateixes unitats d'observació. Considerarem els diferents supòsits, cas que ambdues variables són de tipus categòric, cas que ambdues variables són de tipus quantitatiu i el cas en què una de les variables és de tipus quantitatiu i l'altra qualitativa.